Som GATS, una associació sense ànim de lucre que neix el desembre de l'any 2000 a través de persones molt vinculades al teixit associatiu i comunitari. Apostem per recollir les diferents experiències i capacitats per crear projectes de transformació social, sobretot a través de la reflexió i acció. Desenvolupem accions de promoció social, cultural, mediambiental i comunitària. Donem eines a persones en risc d'exclusió social. Organitzem projectes de mobilització a través de la cultura, com el Festival de Sopes del Món o el Festival Esperanza. Projectes d'economia social i solidària. Des de fa uns anys formem part dels cercles de l'Ateneu del Cooperatiu del Baix Llobregat o vam ajudar a impulsar el laboratori social a l'ABSOC amb la finalitat de crear un ecosistema potent local aquí al Prat d'economia social i solidària. En projectes comunitaris tenim espais grupals, antenes i ESCEP, on donem suport a les comunitats de veïns i també participem en projectes educatius de conscienciació de medi ambient, d'economia social i solidària i de projecte i de comunitat.